la UB a favor, la UOC en contra. UB a favor. Gràcies. Qui comença? Espera't, espera't un momentet. Espera't un momentet. La UB en primer lloc començarà i la UOC en segon. Gràcies i sort. Vostès. Els dono la benvinguda a l'últim debat que farem tant els nostres companys de la UOC com els de la Universitat de Barcelona. Intentarem que sigui un debat bonic i demostrar aquí les ganes que hem tingut de treballar i fer-ho bé. L'aprofitarem, els ho prometem. Benvingut públic, jurat, moltes felicitats per qui es doni per al·ludit, equip contrincant i companys meus. Els presentaré. La Universitat de Barcelona ha portat com a equip a Fernando Carrera, estudiant d'ADE, Marc Blasco, estudiant de Ciències Polítiques, Marc Grifell, estudiant de Medicina, Alberto Segura com a capità, estudiant de Dret i un servidor, Guillem Martí, que estudio ADE. Som aquí per discutir una qüestió molt important, però alhora senzilla, contundent. Lideratge i emprenedoria són qualitats principalment masculines? Sí. Nosaltres som aquí per dir sí. Per què? Perquè ho veiem arreu. Perquè és quelcom que tenim davant els nostres ulls. Durant aquesta lliga de debat hem vist piles de dades, piles d'estadístiques. Jo també els hi mostraré algunes. Distribució per sexe dels emprenedors espanyols segons la fase del procés en què es troba la seva empresa. Vaja, demostra que les dones no creen empreses. Llista de les 50 persones més importants en el món dels negocis. Només 3 són dones. Les dones treballen menys i pitjor. A la Unió Europea les dones es passen quasi el triple d'estona cuidant de la casa i dels nens. I què ens demostra tot això? A quina conclusió arribem? A cap. A quina conclusió hem arribat amb totes les dades que se'ns han presentat durant aquesta lliga de debat? A que amb estadístiques es pot demostrar tot. Tot. I nosaltres no apel·larem a grans teòrics, grans científics, gent de països llunyans que parlen amb paraules que no entenem, que fan servir nexes causals, que no sabem si són certs, falsos, si són tendenciosos o no. Nosaltres apel·larem a la senzillesa, al sentit comú, al que tots nosaltres, tots, veiem cada dia al carrer, a casa, a la feina, a la universitat. Apel·larem a la coherència, a la intel·ligència humana. No volem fer grans elucubracions, volem simplement explicar-los quina és la situació actual del món, quina és la situació actual de l'home, de la dona, del lideratge i de l'emprenedoria. La situació de la dona, potser aquí a Europa, no ha estat prou valorada. Té un paper fonamental, el d'educar les criatures,
el de fer de la casa un lloc segur on puguin créixer, on puguin madurar, on puguin convertir-se en gent útil, gent preparada per fer d'aquesta civilització, d'aquesta societat, un lloc millor. I ens hem trobat amb que això sovint no ha estat prou ben valorat. I llavors la dona ha tingut la necessitat de dir, doncs ja que no em valoren aquí, sortiré fora. I ha sortit de casa. Ha sortit del lloc on havia estat sempre recluïda. I ha intentat, amb tota la bona voluntat del món i amb un esforç lloable, fer les mateixes coses que feien els seus homes, els seus grans marits. I com demostrarem, no se n'han sortit. La dona no és líder, la dona no és emprenedora. Ho ha intentat, sí, ho segueix intentant, sí, algun dia arribarà, tant de bo, perquè la societat serà molt millor llavors. Però fins avui aquests intents han sigut en va i fins i tot contraproduents. La nostra tesi es fonamentarà en quatre grans punts. El meu company Fernando, en primer lloc, els explicarà un breu anàlisi històric de per què hem arribat fins aquí i com. En segon lloc, els parlarà de diferències que existeixen entre homes i dones, perquè és que només fa falta tenir ulls. Són evidents, salten a la vista. En tercer lloc, parlarem de l'educació, que, com els deia, és potser la feina més important que hi ha en la societat. I per últim, parlarem de quina responsabilitat tenen els homes en la nostra societat, quina tenen les dones i quines conseqüències ha comportat l'incompliment i l'abandonament dels deures envers la civilització. Gràcies. Bona tarda a tothom, bona tarda a l'equip rival de la Universitat de Barcelona, bona tarda al jurat i també al públic que ens acompanya a aquesta hora. Els presento en primer lloc l'equip de la Universitat Oberta de Catalunya, format per la Marta Carreras, el Josep Casado i la nostra capitana Marta Zaragoza. De nou tenim l'oportunitat de defensar la pregunta que se'ns ha vingut formulant al llarg d'aquests tres dies de debat. Lideratge i emprenedoria són qualitats principalment masculines? Ens reiterem amb la resposta, no. I contradiem el company de la Universitat de Barcelona, clar està. I per explicar-vos per què això és així, en primer lloc els vull parlar de les barreres que fan que no es visibilitzi el lideratge i l'emprenedoria femenines i les barreres que fa que no s'hagin potenciat més, malgrat existir. I en segon lloc, dels elements intrínsecs i extrínsecs que conformen això que anomenem lideratge i emprenedoria. Em permetran que els posi l'exemple de dues grans dones que van desafiar les barreres del seu temps per aconseguir el reconeixement que mereixien per haver sigut pioneres en el seu àmbit de coneixement. Són la Sibylla Masters i la Marie Curie. La primera d'elles va ser la inventora d'un mecanisme molt sofisticat que permetia transformar el blat per tal de produir aliments. Però el 1715 les dones no podien registrar patents als Estats Units. I aquest mecanisme està registrat en el nom del seu marit. La segona d'elles, 100 anys més tard, gairebé 100 anys més tard, va registrar la primera patent que una dona registrava als Estats Units i va aconseguir superar aquesta barrera, però fixeu-vos, en 100 anys. Ella va dissenyar un mecanisme que permetia agafar la palla i transformar-la i teixir-la, cosa que va ajudar molt a la Nova Anglaterra de la seva època, francament deprimida econòmicament. Ambdues representen les milers de dones que van abanderar el coneixement i la ciència durant molts anys i que van voler fer-ho malgrat les barreres. Per tant, preguntem-nos, no eren líders emprenedores elles que tenien tantes barreres? Però aquestes barreres no han sigut trencades. Aquestes barreres continuen. Un parell de segles més tard tenim l'Anna Tarrés i la Carmina Gagné, la primera d'elles entrenadora de l'equip de natació sincronitzada de l'estat espanyol, que ha aconseguit posar l'equip de natació sincronitzada des dels llocs més baixos de l'esport fins al capdavant de l'elit mundial. Ho ha fet
tot i que confessa en una entrevista que jo mateixa vaig tenir l'oportunitat de realitzar-li, que tot plegat ens ha arribat molt més tard i en comptagotes del que m'esperava i del que es mereixia, i això en el segle XXI. La Carmina Gallet, única dona en el Consell d'Administració de Credit Lyonnais i, a més, directora corporativa d'Immobiliària Colonial. La bombolla immobiliària va esclatar quan ella estava parint el segon fill i estava al capdavant d'una de les empreses immobiliàries més importants de l'Estat espanyol. Determinades opinions poden semblar l'opinió de la noia. A vegades et veuen abans com una dona que com una professional. Va deixar el seu nen amb el seu marit i se'n va anar a reflotar una empresa amb treballadors. Perquè per ella l'orientació a les persones, el lideratge del centre 21, que és l'orientació a les persones, era el més important. I com els deia, quan nosaltres diem que les dones són líders i emprenedores, no ho diem perquè els hi vingui de sèrie, perquè vingui en trets biològics, perquè està demostrat que francament no se sap si aquesta petita part, que són els trets de la personalitat, que tantes vegades s'ha volgut posar sobre la taula al llarg d'aquests debats, aquesta petita part no és significativa de tot el que conforma el talent, que és la part en blau. Són estudis que han realitzat la Fundació Surt i que nosaltres al llarg d'aquest debat us anirem explicant. Perquè volem demostrar que si ets líder a casa, si ets emprenedor a casa, al teu barri, a les associacions a les que formes part, està comprovat científicament que ho pot ser al capdavant d'una empresa. I us parlo d'experiments qualitatius, no quantitatius, però és que els estudis qualitatius també són científicament vàlids. I el model ISFOL de competències permet demostrar també que totes aquestes competències que té les dones en els àmbits informals majoritàriament són fàcilment transferibles en els àmbits formals. Al capdavant de les empreses tenim dones líders i emprenedores i ho han demostrat francament. Moltes gràcies. Doncs bé, molt bona tarda a tots. Des del principi dels temps, homes i dones, hem sigut diferents. Sempre hem sigut diferents. Fem primer de tot, a la nostra argumentació, un petit anàlisi de la història. Des del principi, pensem en els homes i les dones dins d'una cova. L'home sortia fora, a caçar. L'home sortia a trobar els aliments per portar a casa seva, per tal que la dona i els nens poguessin menjar. L'home era emprenedor des del principi i sortia per sustentar la seva família. Al llarg de la història, aquesta diferència s'ha anat accentuant. Aquesta diferència ha anat creixent. Però gràcies a això s'ha dut a terme una especialització. Una especialització en què? Els homes s'han especialitzat en lluitar al carrer, en lluitar per assolir els seus objectius, en ser líders i en ser emprenedors. Les dones, en canvi, han jugat un paper també molt important. Molt, molt important. Les dones es quedaven a casa, cuidant de la seva família i especialitzant-se en fer que els seus fills siguessin grans líders i grans emprenedors. Impossible sense el paper de la mare. Però bé, al respecte al que se'ns ha dit, està bé treure uns quants exemples i està bé treure una dona que va abandonar els seus fills per tard de sortir al carrer, comportar-se com un home i intentar ser líder i emprenedora. Però, en fi, nosaltres creiem que el paper no és aquest el que hem de jugar, sisplau. Endavant. Vostè no creu realment que una dona no ha de ser una autèntica lluitadora per tirar endavant una família? Gràcies. Sí, encantat. Lluitadora sí, ni líder ni emprenedora. No té res a veure amb ser líder ni emprenedor. Lluitadora sí, molt lluitadora, de fet molt. Mirin, des del principi, reforçant una mica la nostra tesi històrica, la Bíblia, Nou Testament. Llegim. Com Sara obeïa Abraham anomenant-lo senyor, de la qual vosaltres heu vingut a ser filles, si feu el bé sense tenir por, anirà tot bé. Vosaltres, marits, igualment, viviu amb elles. Cuideu-les. Això és el que se'ns ha ensenyat històricament. Podem estar més o menys d'acord, però l'educació ha sigut un fet important. Mirin aquesta fotografia, per favor. És molt... En aquesta fotografia trobem mon pare, ma germana i jo mateix. Jo jugant amb els Power Rangers,
i ma germana jugant amb un altre tipus de joguines. Miren, sisplau, Marc, tranquil, sense gorret. No, no, comencem per aquesta. Aquí tenen la primera joguina de la meva germana. Un segon, que li explico per què m'agrada la joguina de ma germana. En aquesta joguina, què veuen? Veuen una nina. Aquesta va ser de les primeres joguines que va tenir ma germana. Saben què van fer els meus pares fent-la jugar amb aquestes joguines? Potenciar-li unes certes actituds. Unes actituds femenines. Quines actituds? El ser curosa, tot i que la nina estigui una mica bruta, a la seva manera ella intentava ser curosa. Mica en mica anava aprenent. I jugava amb això. Però jugava amb això voluntàriament? No ho sé, si es fixen en la fotografia, ella el que té a la mà són dos ninots, pilotes... No ho sé ben bé, no massa de nena. I mon pare què feia? Amb la mà li donava aquesta nina. De fet, l'altra. Perquè jugués. En canvi, a mi què em regalaven a mi els meus pares? Miren, a mi em regalaven això. Una espasa. Sí, amb la punta rosa. Per nens, de colorins. Molt maca, preciosa. Es podia moure molt bé, fàcil, no pesa. Però en el fons, quines qualitats atribuirien vostès a aquesta espasa? Això a mi potenciava un món de fantasia en el qual jo veia els perills, m'hi enfrontava, era decidit, tirat endavant, amb la qual es potenciaven unes qualitats vers la meva persona. Sisplau, algú tenia alguna pregunta? Sí. Jo li volia fer una pregunta. Creu que el Banc Mundial creu que les dones, quan els dona crèdits a les dones de l'Índia, no són lluitadores, no tenen una predisposició al risc i no estan arriscant les seves vides? M'agrada que posin paraules que encara no he fet servir. Risc. Està bé, un cas no fa ciència. Quants casos tenim de microcrèdits a dones emprenedores? Però no això, no això no. Quants casos reals tenim de dones que hagin tirat endavant i hagin creat una gran empresa gràcies als microcrèdits? Microcrèdits, per cert, que es donen a les dones amb una quantitat molt més gran que en els homes. Hi ha una diferència, crec que aquí, al nostre país, d'uns 1.000 euros de diferència si ets dona o si ets home. Això realment jo ho crec una discriminació. Però és que ni així, ni donant més diners a les dones... aconsegueixen créixer les empreses. Li donaria la paraula, però un minut i mig vull acabar de desenvolupar el meu últim argument. I fent una mica recapitulació de què hem estudiat, trets històrics, de què hem vist, com es potencien unes qualitats o unes altres, m'agradaria citar-los les principals característiques de l'emprenedoria. Vostès saben que per ser emprenedor, John Maxwell deia que per ser emprenedor feia falta seguretat, ser apassionat, ser decidit, ser lluitador, ser valent, ser entusiasta, ser carismàtic, ser ambiciós. Saben què potenciaven en mi els meus pares? Amb aquesta espasa jo era valent, jo era decidit, jo era lluitador, jo era ambiciós, jo era carismàtic. Jo, en el meu món de fantasia, era totes aquestes coses. Ma germana, en el seu món de nena, de 2, 3, 4 anys, era confiada, responsable, cuidava la bellesa, era pacient, era perseverant, era curosa, era sensible, empàtica, respectuosa, humil, atenta. Mirin, estimats amics, la història i les joguines amb les que hem jugat tots de petits, incloïts vostès, ens diuen que el lideratge i l'emprenedoria són qüestions principalment masculines. Moltes gràcies. Benvolgudes, benvolguts, molt bona tarda a tothom. Seguint el fil roig de la meva companya Sílvia, volem destacar que aquestes habilitats, que aquestes competències, les dones simplement no les han pogut desenvolupar. Nosaltres creiem, a la Universitat Oberta de Catalunya, hem pogut aprofundir en un estudi que ens ha encantat perquè hem pogut investigar de fons quin és el problema. Estem convençuts que d'anys anteriors ja, i hem fet un repàs al llarg de la història, veiem que ens hem portat a dia d'avui a base d'una sèrie de factors intrínsecs i extrínsecs. La meva companya abans de fer referència ja ho explicarem detalladament. Venim d'una sociabilització, un procés de sociabilització, al qual les dones no han pogut desenvolupar perquè no han tingut ni les mateixes oportunitats i no han pogut aplicar-les i posar-les en joc, totes aquestes habilitats. Que no vol dir que no les tinguin, que és diferent. No
No és que les dones no els puguin tenir, sinó que no els tenen desenvolupats. Aquesta és la nostra tesi, aquesta és la conclusió que hem tret nosaltres. Que les dones no els, sí que els tenen, però no els han pogut desenvolupar. Digue'm. No creu que això juga una mica amb el llenguatge? Si no els tenen desenvolupats, avui aquí, no creu realment que no els tenen ara i aquí? Sí que els tenen. Sisplau, si em passa la següent diapositiva, ho podem explicar. Tenim una sèrie de... Ara ho podem comprovar en el quadre. El model de factors, com us dèiem abans, tenim uns factors competencials, uns factors personals i uns trets de personalitat, entre d'altres. Per tant, això el que estem dient és que, per una banda, pot ser que siguin transversals, és a dir, els tenen tant homes com dones, el que passa que les dones els han aplicat sempre en un entorn informal, o un entorn que potser a vegades no ha estat visible, però que estem segurs que si les dones alguna vegada tinguessin l'oportunitat, l'accés, de poder extrapolar i portar-ho a terme doncs, en temes empresarials, estem segures que, de fet, ho portarien molt millor que els homes. Tenim aquí un article de l'Anna Mercader, on posa els negocis creats per dones aguanten millor la crisi. És que la reflexió que hem arribat nosaltres en aquest període d'estudi és que nosaltres volem aquest model que ens ha portat amb aquesta crisi mundial. Qui són els líders mundials que han estat al capdavant? A mi només em sona, a nosaltres només em sona, que ens han estat homes. Si aquest és el model que volem, em sembla, nois, que ho sento, però no aixecarem cap. Sisplau, següent diapositiva. Davant. Nosaltres no diem que el lideratge i l'emprenedoria siguin qualitats únicament bones, diem que són principalment masculines, i que, cert, no està d'acord que la dona fa empreses més estables, però que això no té a veure amb la pregunta. La dona fa empreses estables. Vostè abans està contradient perquè hem sentit dir que les dones no creen empreses. Per tant, no faci aquesta pregunta perquè no és així. I ja li he rebatat per quin motiu. O sigui que ho sento, però no és aquest el tema. I les dones, si tinguessin majors oportunitats i per poder-les aplicar aquests coneixements, habilitats, aptituds i actituds, només no rau només amb el tema d'innat, sinó que, permetem un moment, sinó que a més són les que adquireixen, són habilitats que s'adquireixen, cosa que els homes han tingut majors oportunitats, que això és important. Digue'm. Hem dit que tot i tenir més facilitats, creen moltes menys empreses. No creu que això és així, objectivament? Amb moltes? No hi estem d'acord. Ho sento. Següent diapositiva, sisplau. Tenim les competències de diagnòstic, competències de relació i competències d'afrontament. Creiem que aquestes són les competències que en el món del segle XXI les dones, dintre del que hem anomenat economia del coneixement, són les que prevalen. Estem fins allà de les competències de tècniques, que són els requeriments de títols que se'ns volen donar per accedir. Les dones no hem tingut aquesta oportunitat perquè no han fet prevaldre l'espai formació que els homes han tingut. No han pogut posar en pràctica. Per tant, si nosaltres poguéssim, amb aquestes competències, que les hem aplicat en altres llocs, a nivell associatiu, a nivell familiar, que són bones igual, ens agradaria doncs, poder accedir i poder-ho aplicar. Següent diapositiva, sisplau. Aquí tenim les competències tècniques contra les competències transversals, que dèiem, entre homes i dones. Heu comentat molt bé el risc, els objectius. Són reals aquests objectius que volem? Aquests són els objectius que volem aconseguir? Us heu fixat on hem arribat? Respostes a curt termini, coneixements tècnics. En canvi, les dones tenen capacitat de relació interpersonal, vull dir, d'adaptar-nos, de gestió de l'estrès, disposició d'emprenentatge, comunicació. Hem d'estar pendents dels fills, de la conciliació laboral, de ser emprenedores. Això no és ser emprenedores, portar cada dia aquest ritme de vida, de tenir fills quan estem en moments de crisi. Això no és ser líder, això no és emprendre. Segon dipositiu, sisplau. Lideratge d'emprenedoria del segle XXI, economia del coneixement. Com veieu, tots són homes. Grans empreses, multinacionals, tots són homes. Aquesta és l'economia del coneixement que entenem nosaltres. Sembla que ara no toca. Següent diapositiva. Lideratge d'emprenedoria, remarquem, no és el que les dones no els puguin tenir, sinó que no els tenen desenvolupats per tots els factors que hem dit, intrínsecs i extrínsecs, a nivell factor personal i a nivell extern, per creences, per valors, per principis. Ens hem tingut sempre tot en contra. En canvi, els homes sempre han tingut, en la societat han estat ben vistos, favorables. Que no hem tingut prou? Nosaltres creiem que un dia tot això canviarà. Un nou paradigma està a punt d'entrar en el segle XXI i esperem que les dones ho puguin liderar. Moltes gràcies.
nou paradigma està a punt d'entrar en el segle XXI i esperem que les dones el puguin liderar. Nosaltres també, però no així, no com s'està fent ara. No. Se'ns ha parlat de que la dona crea empreses més estables. Un article d'opinió d'algú que no sé ni qui és ben bé. Però bueno, està bé, és un apunt. Nosaltres també hem portat estadístiques i hem demostrat que podem provar el que vulguem, el que vulguem. Potencialitat versus actualitat. La dona avui, ens han dit, encara no és líder, encara no és emprenedora, perquè no se li ha permès. Totalment d'acord. La dona avui no és líder, la dona avui no és emprenedora. És que estem d'acord en tot, sembla. Ens han parlat de si aquest és el model de coneixement que volem, aquest tipus d'empreses. Sí, estem anant cap a empreses millors, més modernes, més netes, cap a empreses bones. I és el model de coneixement que volem i de creixement. De fet, tots són homes els que han fet créixer aquestes empreses. I tots són homes els que han fet créixer el coneixement en general en la nostra societat. I per què ha pogut ser així? Gràcies a la dona. No ens equivoquem. Nosaltres aquí no estem pas titllant la dona d'inútil ni d'incompetent. Ans al contrari, crec que li donem molt més valor del que donen vostès. Perquè la dona té la responsabilitat més important que hi ha en tota la societat. Té la feina més fonamental de totes. Educar els nens. Educar una prole que sigui capaç de pujar. Sana, sàvia, que sigui capaç de guiar aquest món cap a objectius més grans, més alts. La dona, com explicava el meu company Fernando, ha estat educada des de ben petita per aprendre a ser empàtica, a ser atenta, per fer que homes i dones creixem amb un sentiment de respecte cap als altres, cap a la societat, perquè l'aprenguem com a exemple. Perquè què hi ha més important, què hi ha més referent que una mare? Tots hem desenvolupat les virtuts de les nostres mares. I en què ens trobem avui? En que la dona, les mares, han abandonat aquesta gran responsabilitat vers la societat. I això és el que no podem admetre. Les dones han de ser líders i emprenedores, però no al cost de deixar els nens amb qualsevol desconegut. Quin exemple estem donant als nens? La mare treballa 8, 10, 12 hores al dia per sortir a guanyar diners, mentre el nen es queda a les mans de qualsevol. A les mans de qualsevol que l'educarà vés a saber com. Aquest és l'exemple que rep el nen. Val més abandonar els que estimes i sortir a guanyar diners. Ambició. Què és el que està destruint el nostre món, sisplau. Perdoni, li posaré fàcil. No creu que els homes també poden aprendre o podem aprendre a cuidar dels fills? Gràcies. Així tant, que podem aprendre i la dona pot aprendre a ser líder i la dona pot aprendre a ser emprenedora i hem de treballar perquè així sigui. Però és que no ho estem fent bé. No agafem el camí equivocat. Caminem cap a un objectiu, però triem el camí correcte i ara no l'estem triant. Què ha portat, com els deia, seguint amb aquesta línia, que la dona donés com a exemple a les seves criatures el futur de la nostra societat que valia més guanyar diners que no pas cuidar d'aquells que t'envolten i que t'estimen? Els nens han crescut durant aquest últim segle en què la dona ha començat a alliberar-se, a sortir de casa, a sortir del racó on estava tancada. Hem trobat creixement de trastorns emocionals a gran nivell, en tota la societat. Obesitat, bomba atòmica, atur, fam, armes químiques i biològiques. Hem trobat l'extinció massiva d'espècies, terrorisme, pol·lució, escalfament global, genocidis, tala d'arbres. Dues guerres mundials. I em diran, home, això és culpa dels homes? I els hi diré, sí. És culpa dels homes, però perquè les nostres mares no van complir amb nosaltres la seva obligació, la de fer-nos entendre que tot això no val per res, que una ambició com aquesta no és bona per ningú. El que compta és estimar els nostres pròxims.
sap greu no haver-li donat temps per fer la pregunta que desitjava. Havia d'acabar el meu discurs. I per concloure, molt ràpid, els explicaré que això les dones en el fons també ho saben. Les dones, quan han sortit a fora, a treballar, quan han sortit al carrer, a què s'han dedicat? Al principi eren científiques, eren grans dones que feien patents, feien grans coses, però avui què fan les dones? Es dediquen a la sanitat, a l'ensenyament, a la beneficència, a les ONGs, es dediquen a cuidar el medi ambient. Les dones saben que tenen gran culpa de tot això i per sentiment de culpabilitat estan entrant en àrees d'ajuda als seus pròxims, que és on han de tornar a educar els nostres nens perquè facin d'aquesta una societat millor, un món menys just, un món més lliure. Moltes gràcies. Bona tarda. Els convido a fer la resposta de la mà de l'expresidenta d'Islàndia, la primera dona escollida democràticament en un país, la resposta del nostre company de la UB. La presidenta expresidenta d'Islàndia, d'un dels països que està en la pitjor crisi econòmica a nivell mundial, arrel d'aquests valors que vostè ens explicava, explica com als homes els encanta aquesta aversió al risc i com provoquen tots aquests escenaris que vostè dibuixava amb tanta grandiloqüència. I també explica que en el seu país, quan aquesta crisi ha sigut més profunda que mai, quan els homes que lideraven les empreses van marxar del capdavant de les empreses avergonyits del que havien fet amb la població del seu país, amb els bancs que s'havien nacionalitzat, amb les empreses que havien caigut, amb les subprimes que tants beneficis econòmics els havien generat, van entrar dones que estaven en comandaments directius intermitjos a tirar endavant aquestes empreses, que si no hagués sigut per elles s'haguessin hagut de tancar. Em sap greu dir-li, però si les dones diu que traspassen aquest llegat de tota aquesta ambició, risc, etc., als homes, rarament haguessin pogut prendre el relleu dels homes que tan mal van fer a un país tan petit com Islàndia i a molts altres llocs del món en aquesta darrera crisi econòmica. Però passem a un altre temps, a un altre tema, després d'haver-li rebatut a vostè això i no haver pogut entrar al vídeo. Una mica també relacionat amb el que vostè deia. Lideratge i emprenedoria és només el que hem vist fer fins ara? No, absolutament no. Lideratge i emprenedoria són només competències tècniques, una bona resposta pels beneficis a curt termini, aversió pel risc, treball orientat a objectius? No. Senyores i senyors, aquest lideratge, com ja hem repetit en diverses ocasions, pertany al segle XX. Al segle XXI les empreses demanen un lideratge diferent. Un lideratge que estigui orientat a la comunicació, a la capacitat de relació, a la gestió de l'adaptabilitat, a la gestió de l'estrès, de disposició a l'aprenentatge i, en definitiva, a l'orientació de les persones. I això ho porta practicant fa molts anys les dones. Digui'm. Els hem demostrat que la sortida de la dona al mercat laboral ha causat problemes. Potser per ella segueix sent millor, però no creu que és cert allò que deia Marc Aureli de allò que no és útil pel rusc, tampoc ho és per l'abella? Li respondré la seva pregunta si en concret aquests problemes quins són, perquè si no, no tinc totes les claus per respondre-li la seva pregunta. Problemes, bueno, problemes és una paraula molt genèrica que en els debats va molt bé perquè pot contextualitzar el tema allà on vostè vol, però jo torno al lloc on estava. I és que les competències com la comunicació, la capacitat de relació, l'adaptabilitat, l'orientació a les persones són aquelles competències que les empreses d'avui necessiten perquè el nou model de creixement econòmic no és un model basat en els beneficis, és un model més sostenible, perquè el model econòmic tan apuntanciat a països com Estats Units està obsolet, la darrera crisi econòmica ho ha demostrat. Fa poc, en una trobada dels grans poderosos d'aquestes llistes que fa Forbes o que fa Times o que fa el The Economist, es van trobar a Anglaterra. I allà tenien com a presidenta de la trobada una de les poques dones que té accés a aquests llocs de poder que també envetats tenen els homes, que era la responsable de l'energia nuclear de Gran Bretanya, un tema tan
tant ara mateix a les notícies del tema de l'energia nuclear, es preguntava, creieu vostès que Lehman Brothers hagués sigut el mateix si en comptes de dir-se Lehman Brothers hagués dit Lehman Sisters? I tots no van tenir més remei que reconèixer que la situació actual en la que vivim no hagués sigut la que és si no hi haguessin hagut homes al capdavant d'aquests grans bancs. I això ens porta a una reflexió. El lideratge i l'emprenedoria que vostès defensen no és el lideratge i l'emprenedoria amb el sentit global que té aquesta paraula. Digui'm. Creu vostè que les dones liderant els bancs haguessin pogut viure un capitalisme sense cap crisi? Sí, ho crec. Ho crec perquè les dones tenen capacitat per tenir por del risc. I tenir por del risc és necessari per poder saber què et pot passar quan vas més enllà de les teves possibilitats. I els homes no. Els homes que voten guerres que ens porten al Líban no tenen por al risc. Vostès ho han dit. Lluiten amb espases, amb tancs quan són petits, amb cotxes de carrosseria militar, però no tenen por al risc, senyors. I al segle XXI, el lideratge que necessitem ha de tenir un component de por al risc. És per això que, com els comento, les dones són líders i emprenedores. I el patriarcat ha arraconat a les dones de forma visible i invisible. A més, avui encara els principals nuclis de poder, feia poc el País treia un reportatge que es titulava Fotografia del poder. Eren les fotografies de les grans corporacions, els consells d'administració, tant del nostre país Catalunya com de l'Estat, en el que es veia una dona entre 4 homes, una dona entre 10 homes, poques dones. Per què? Perquè en els grans nuclis de poder els homes continuen sentint-se molt més segurs entre els homes i fiquen barreres invisibles. Aquest gran terme que també utilitzem molt sense saber què són, doncs és això, barreres invisibles perquè les dones no accedeixin a consells d'administració, no accedeixin a les presidències de les cambres de comerç, no accedeixin al capdavant dels governs, perquè com els deia aquest matí, els ascensors al poder són certs ministeris als quals les dones no existeixen, no accedeixen. Gràcies. Bona tarda de nou, benvinguts i benvolgudes. No ho hem fet nosaltres, ha saltat. No sé què haurà passat, però ha saltat. Bé, de totes maneres, arribem a les conclusions. Primer de tot, us volíem ensenyar, o millor, preguntar-vos el per què creieu que les dones no estan en llocs de directius, de directives. Per què no estan al rang de més amunt de les empreses? O de qualsevol àmbit, per què no estan amunt? La pregunta és ben senzilla de respondre. Hem trobat un estudi de la Cambra de Comerç de Barcelona que diu que precisament aquestes empreses que paguen els MBAs per poder accedir a ser directius es paguen majoritàriament a homes, per la senzilla raó que les dones, per molt que vulguin, tenen altres prioritats i no poden triar perquè saben que tenen unes barreres visibles i invisibles. I per tant, els homes, tornem a repetir abans, són els que poden aprofitar aquest espai, aquesta formació i promocionar-se. Cosa que les dones, doncs, malauradament, saben que tindran un topall sempre i que mai passaran d'allà. Dit això, que quedi ben remarcat, estem en un entorn que ho dèiem abans, masculinitzat, patriarcal. Les dones ho tenen difícil. És un món, doncs, fet i pensat, dissenyat per homes, per molt que ens agradi. És una evidència real. Per desgràcia, encara avui en dia hi perdura. Nosaltres hem proposat i obrim la porta que hi hagi una economia de coneixement, un nou paradigma, que és el que es demana avui en dia. Trenquem, volem trencar, no volem seguir en aquest model. S'ha acabat. Tema valors, hem repassat tema valors, hem passat temes històrics, hem passat els principis, què es prioritza. Nosaltres arribem a la següent conclusió. Des de la Universitat Oberta de Catalunya, pensem que si les dones algun dia volem arribar a ser alguna cosa, volem arribar a dalt de tot, volem ser
emprenedors i lideratge dintre d'un món masculinitzat, no tindrem més remei que fer, doncs imitar els homes. Una cosa tan senzilla com imitar-los, calcar-los, fer exactament masculinitzar-nos al final gairebé, perquè no tenim altra opció. No podem conciliar la vida laboral, personal, no podem fer-ho. Perquè més que no canvi una mentalitat de dir entre tots ho hem de fer, homes i dones, no podrem avançar. Hem dit de trencar amb el model, hem posat un nou model. Aquest és el que nosaltres volem, és el que necessita la societat en si. Per tant, lideratge i emprenedoria, desgraciadament, sí que són qualitats principalment masculines. Gràcies. Estudis, estudis i estadístiques. Això és el que hem sentit constantment en aquesta lliga de debat. Estudis, estudis i estadístiques. I a mi m'agradaria recordar-los que ja se'ns va dir que hi ha veritats, mentides i estadístiques. Poden escollir veure la realitat, sortir d'aquí, mirar el món, anar a casa i veure el que poden trobar, o poden seguir llegint revistes i estadístiques. Em semblen fantàstiques, ho podem demostrar tot amb aquestes estadístiques. Doncs bé, el nostre equip ha volgut trencar aquesta barrera de les estadístiques i mirar la història des del principi i veure que l'home era originàriament qui sortia i anava a casar. L'home era originàriament qui era emprenedor i així és com continua sent fins ara. Hem vist com l'educació ens ha marcat a tots. Ens pot agradar més o menys, podem considerar que sí que és cert que volem que les dones juguin el paper que juguen o potser no, nosaltres considerem que són els homes qui han de exercir els rols de lideratge i emprenedoria. Després se'ns ha parlat de potencialitat. Se'ns ha dit, oh, la dona pot ser líder, pot ser emprenedora. Pot ser, podria passar, però ara mateix, aquí i ara, no. De fet, ja se'ns ha dit, no?, que no ens queda una altra cosa, masculinitzar-nos. Bé, sí, potser no hi ha una altra sortida. Se'ns ha posat exemples en què la dona ha sortit al carrer i ens han dit, sí, va deixar el seu fill i va anar a ser líder i emprenedora. Doncs bé, primer un cas no fa ciència i després dir que no estem d'acord en que les dones surtin i deixin els fills com els deixen, perquè després hem intentat demostrar les nostres argumentacions que realment molts dels problemes que tenim avui en dia és per això, quina educació han rebut. Se'ns ha parlat d'Islàndia. Per què no ens preguntem? A lo millor el problema de la gent d'Islàndia és que les mares, en lloc d'educar els crios com els havien d'educar, els van deixar sols per anar a guanyar 4 duros i al final un país desbordat. Quina mania en oblidar les nostres responsabilitats, cadascú les seves. Es poden agradar més o menys. Al final, se'ns ha dit, se'ns ha dit que sí, que si volem ser líders i emprenedores ens hem de masculinitzar. Cert, cert. Si volen ser-ho, hauran de fer això. Però bé, ja hem dit, les dones han deixat les seves responsabilitats. Jo els hi volia dir una frase. L'èxit consisteix a obtenir el que es desitja. La felicitat a gaudir del que s'obté. Jo volia donar-los les gràcies perquè el meu èxit era sortir aquí i poder defensar aquesta postura que m'ha fet moltíssima il·lusió i ara simplement demanar-los que, bueno, no, demanar-los no, dir-los que realment gaudiré molt havent fet aquesta tasca amb responsabilitat i demanant des d'aquí que totes les mares siguin conscients de que tenen un paper molt important a la nostra societat i que realment d'elles depèn que els homes podem ser grans líders i grans emprenedors. Moltes gràcies.